Som avui aquí per viure una festa republicana, una festa més a la ciutat dels valors republicans, una festa més de la llibertat, de la igualtat, de la fraternitat, de la participació col·lectiva en la construcció d'allò que és comú. Venim a celebrar una festa perquè Barcelona fa 85 anys també va ser una festa. Venim també aquí a celebrar una memòria, o millor dit, moltes memòries, perquè les memòries republicanes d'aquesta ciutat són memòries múltiples. Així va ser el 1931 i així continua sent avui, com es pot veure, doncs aquí, en aquesta plaça. Som conscients que el 14 d'abril segurament va comportar exigències republicanes que eren plurals i que eren molt diverses. Segurament el 14 d'abril no va significar exactament el mateix pels obrers i per les classes populars del barri de Gràcia, per les classes populars de Nou Barris, o de Jaca, o de Madrid, o de València, o d'Eibar, o de Getxo. Segurament el 14 d'abril no va tenir la mateixa significació per molta gent que somniava amb la república. Segurament la república amb la que somniava Lluís Companys, amb la que somniava Francesc Macià, amb la que podia somniar Andreu Nin, Salvador Seguí, no era exactament la mateixa república amb la que podia somniar Castelao per Galícia, amb la que podia somniar Blas Infante per Andalusia, amb la que podia somniar Eli Gallastegui per Euskadi. Segurament la idea de la república que tenia la Clara Campoamor no era exactament la mateixa idea de la república que podia compartir la Federica Montseny, no era exactament la mateixa idea de la república que podia tenir al cap la Nativitat Planes, que va ser la primera alcaldessa republicana democràticament escollida a Catalunya. Però segurament tots ells i totes elles compartien un anell comú de defensa i d'exigència de llibertat. No estem aquí tampoc per celebrar una república perfecta. Cap república en realitat ho és. I la república del 1931 no ho va ser una república on van haver-hi contradiccions i on es van cometre errors segurament. Però sí que hem de reivindicar aquell enorm esforç col·lectiu que tantes i tantes esperances va generar i que va defensar molts valors que encara avui continuen vigents. Els valors de regeneració democràtica, els valors d'honestedat en l'exercici de la funció pública, la defensa dels drets de les dones, la importància d'una educació pública i laica per la creació d'una consciència ciutadana lliure. Tots aquests valors continuen vigents. Però estem aquí per recordar aquest passat i també estem aquí, sobretot, per defensar un nou republicanisme, un republicanisme ciutadà, un republicanisme popular, que vol ser, sobretot, un republicanisme de futur. Que vol ser un republicanisme de futur. I que és un republicanisme que no pot esperar a un moment de proclamació d'una república per començar a construir-se. Aquest republicanisme s'ha de començar a construir aquí, ara i sense permís de ningú. Necessitem construir un republicanisme d'anar per casa, un republicanisme del dia a dia. I per això, quan fem actes com aquests, ja tenim república en un cert sentit. Tenim república quan ens aixequem contra el privilegi, quan ens indignem per la relació obscena moltes vegades entre política i diners. Tenim república quan ens indignem pels papers de Panamà, quan ens indignem pel frau fiscal, quan defensem una fiscalitat més redistributiva a les nostres ciutats, als nostres municipis. Ja tenim república en un cert sentit quan s'aixequem per defensar la llibertat d'expressió, la llibertat de pensament, el poder dir ideològicament el que ens sembla sense que cap llei mordassa ens ho impedeixi. Això ja és començar a construir república. Tenim república quan defensem l'accés igualitari a béns comuns, a béns bàsics, com són l'habitatge, com són la sanitat, com és l'educació, com és el treball digne, com són els subministraments energètics, l'aigua, l'energia. Això ja és començar a construir república. Defensem també, tenim república, quan defensem la fraternitat,
quan defensem una societat que sigui fraterna i pugui fer homenatge a la nostra gent gran, que pugui ser fraterna amb els nostres nens, amb els nostres adolescents, que proposi la fraternitat entre els barris, entre els districtes, que sigui fraternal amb molta gent que ha vingut de llum, que hem vingut de llum i avui som barcelonins i catalans adoptius per adopció i amb molt d'orgull. Fem república quan construïm una societat fraterna a la gent que està fugint de la gana, que està fugint de la fam en molts llocs del món. Això ja és fer república. I també és fer república recordar la memòria popular, recordar la memòria democràtica, que moltes vegades ha estat menystinguda i ha estat oblidada. I per això volíem, efectivament, fer aquest acte i fer-lo aquí, amb la gent del districte de l'Eixample i amb la gent del districte de Gràcia, perquè Barcelona és una ciutat eminentment republicana. I perquè estem aquí, en aquests jardinets, en un barri, en un districte, que també és eminentment republicà. Aquí fa unes setmanes es recordava a Gràcia la revolta de les Quintes, que va ser una revolta ciutadana contra el militarisme, que va ser una revolta ciutadana contra el centralisme autoritari i que encara continua vigent. Estem aquí a Gràcia, on l'any 1873 Baldomer Lostau, que era membre de la Primera Internacional, va proclamar l'Estat català dins la República Federal Espanyola, aquí, al barri de Gràcia. Estem aquí, per tant, per recuperar efectivament aquesta memòria, que és una memòria que no podem oblidar. I quan recuperem aquesta memòria, ho fem també perquè defensar els valors republicans de la llibertat és defensar el dret a viure sense por. Estem aquí no només als Jardiners de Gràcia, sinó davant del monument de l'Obelisc, que és un monument important al centre de la ciutat, a Diagonal i Passeig de Gràcia, i que és un monument, com ens explicarà després el Lluís Permanyà, una llarguíssima història. És un monument originàriament republicà, d'homenatge a la República i d'homenatge al pare del republicanisme, un dels grans pares del republicanisme democràtic, federal, a Catalunya, que va ser el Francesc Pi i Margall. Defensor, per cert, d'un federalisme que es basava en la idea del pacte, sí, però del pacte lliure entre iguals, no de cap pacte imposat, no de cap pacte centralitzador ni homogenitzador. Això era Francesc Pi i Margall. I durant la dictadura franquista, aquest mateix monument es va passar a dir Monument de la Victòria, que era un nom de revenja, que era un nom d'odi. I quan va arribar la monarquia parlamentària després de la transició, a l'any 1981, es va tornar a canviar el nom d'aquest obelisc. I aquest obelisc es va passar a dir Joan Carles I. Ahir sortia un article molt interessant al diari Ara, del periodista Antoni Bassas, on recordava en quines circumstàncies es va produir el canvi de nom d'aquest monolit. I l'Antoni Bassas deia allà que aquest canvi de nom a Joan Carles I es va produir després, immediatament després del cop d'estat, de l'intent de cop d'estat del Tejero, allà al febrer de 1981. En un moment en què governava la ciutat el Narcís Serra, amb el PASUC, i en un moment, diu ell, en què a Barcelona hi havia por, i on molta gent sentia que s'havia de quedar bé amb l'exèrcit i amb la monarquia. Es va proposar el canvi de nom després d'una gran desfilada militar, més de 13.000 soldats, amb carros blindats per aquí a Barcelona, en un moment, explica Antoni Bassas, amb què l'expresident Pujol li havia regalat a l'exèrcit una gran bandera espanyola, al peu de la qual es van ballar sardanes, i en un moment en el qual fins i tot un dirigent republicà convençut com l'Heribert Barrera hi va assistir a alguns d'aquests actes. Això ho explicava l'Antoni Bassas i deia eren èpoques difícils aquest 1981. Nosaltres no estem aquí per jutjar aquelles circumstàncies i molt menys per jutjar a moltíssima gent honestament republicana que li va tocar viure aquella època. Però sí que som aquí per dir que nosaltres, avui, a l'any 2016, aquí i ara, volem aixecar la veu per dir que construirem lliurement la ciutat que volem, el país que volem i que ho farem sense por.
perquè s'ha acabat la por. I per això és important que fem aquests actes. Aquest monument que tenim aquí podria portar molts noms. Molts noms. Hi ha noms populars, hi ha noms de molts tipus. I és molt important que hi hagi un debat ciutadà i un debat polític al voltant del nom d'aquest monument. Podria ser perfectament un altre cop un monument a la República, o a les repúbliques, o a la República Catalana, o a la Tercera República. Podria tenir molts noms. Podria ser un monument d'homenatge a Pi Margall, el pare, com deia abans, del republicanisme federal i democràtic català. Podria tenir molts noms si és legítim que hi hagi aquesta discussió. Però nosaltres, com a govern, hem fet una proposta. Hem fet una proposta nomenclàtor, encapçalada pel comissionat de memòria històrica, pel Ricard Vinyes, que és que aquesta plaça torni a tenir un nom popular barceloní de tota la vida, que és el nom de Cinc d'Oros. Un nom reivindicat durant molts anys per veïns i per veïnes que tapaven en moltes ocasions... per veïns i per veïnes que en moltes ocasions tapaven les plaques que deien Joan Carles I per posar Cinc d'Oros. Amb veïns i veïnes que van recollir signatures aquí a Gràcia i també a l'Eixample per demanar que això tornés a ser Cinc d'Oros. Per veïns i veïnes que van aconseguir que el ple del districte de Gràcia aprovés una moció perquè aquesta plaça es tornés a dir Cinc d'Oros. És a dir, que no estem parlant tampoc d'un caprici. Estem parlant d'un nom que ha de ser debatut i serà debatut als consells de barri, als consells de districte de l'Eixample, als consells de districtes de Gràcia, però que representa aquesta memòria popular. Perquè això és el que és important, recuperar aquestes memòries democràtiques menystingudes, no només per honorar a tots els que van lluitar per la llibertat abans que nosaltres, sinó per construir un nou republicanisme ciutadà, popular, de futur, i un nou republicanisme que s'ha de començar a construir aquí i ara. I jo, abans de donar-li la paraula a Lluís Permanyer, volia acabar recordant aquella frase tan important de l'Anselm Clavé, un altre gran pare del republicanisme català, que és una frase que sempre hem de tenir present i que ens hauríem d'aplicar en el dia a dia per construir efectivament aquest republicanisme. Deia l'Anselm Clavé: instruïu-vos i sereu lliures, estimeu-vos i sereu feliços, associeu-vos i sigueu forts. Aquella vella consigna republicana continua tenint avui tota la seva validesa. Moltes gràcies i que visca la República.